Ja estem aquí a la plaça de Chinchón. Sembla ser que per aquesta zona ja hi havia assentaments en època romana i després els àrabs, però la història escrita de Chinchón comença al voltant del segle XV, que és també l'època en què es va començar a construir aquesta plaça. Es va acabar d'edificar al segle XVII i el seu element més característic són aquests balconets de color verd tan macos. Però aquest color verd en realitat és molt posterior. Aquest color verd el van escollir els veïns de Chinchón en un referèndum. Hi ha 234 balcons aquests, o sigui un munt. I us preguntareu, però això és una plaça de poble o una plaça de toros? I la resposta és les dues coses. Des dels seus inicis ja es va dissenyar per fer-hi tota mena de coses. Amb aquests balcons es podien fer corrals de comèdies, aquí també s'han fet actes religiosos i un altre dels usos que té és el de plaça de toros. A veure, estem al cor de Castella. Per tant, aquí la tauromàquia està molt present.